En efecte, al barri en Corts ens n'anem ara a llançar la nostra traca de barri. Sí, anem a donar la benvinguda al nostre company Carles Hernández Coscollà, conegut com traca de barri. Benvingut, Carles, com estàs? Bon dia, què tal? Avui anem a fer un recorregut per un barri que té una forma molt concreta, té una forma de quadrat, que anem a situar en el mapa i que tu dius que és d'alguna manera la cara B del barri de Russafa, no? El barri d'en Corts. Clar que sí, no sé si hi ha molta gent que el coneix, però quan anem per l'avinguda Peris i Valero, quasi tot el món tira a l'esquerra, si vens des del sud, i va al barri de Russafa, perquè ahí està la festa per la nit, està els teatres, està els llocs per anar a sopar, però si en lloc d'anar a l'esquerra, quan eixim des de la plaça Sanchis Guarner, que és la plaça on està, tot el món li diu la Pantera Rosa, però no, n'hi ha que reivindicar que el pobre Manuel Sánchez Guarner, que se va estudiar tota la ciutat de València i és un crac de la llengua d'un filòleg espectacular, té aquesta plaça que tot el món li diu la Pantera Rosa. Bé, la plaça Sánchez Guarner, si tirarem a la dreta, tindríem este barri, que és el barri d'en Corts, i com bé dius, és un quadrat perfecte, llevat d'un cantonet xicotet que n'hi ha baix. És un barri format per l'avinguda Peris i Valeros, per l'altra banda, oposat, l'avinguda La Plata, per baix l'avinguda Ausiàs March i per dalt el carrer de Zapadores. Per tant, un quadrat tallat, vegeu ahir com si fos un sàndwich, l'esteu veient, eixa és Dr. Wassman, l'avinguda Dr. Wassman. Per tant, un quadrat, a la meva forma d'entendre, prou desconegut, res en contra de Russafa, que està just al costat, que tot el món no se pot ni aparcar en Russafa per la nit. Bueno, i si no té el glamour, diguem, de Russafa, la restauració, la vida nocturna, aquest rotllo boho que té Russafa, què té en Corts, diguem? En Corts, per desgràcia, és un barri prou abandonat, no? És un barri que té dos parts, i el doctor Wassman divideix dos tipus de barris. El barri del nord, en el nord de doctor Wassman, és una espècie de poble desconegut, perquè tenim unes casetes de poble pràcticament abandonades, algunes d'elles restaurades per arquitectes per a fer alguns experiments allà arquitectònics, i passeges per allà i no n'hi ha molta gent, que diguem, tampoc n'hi ha escoles, és un barri un poc abandonat, no? De fet, si anem a la part de baix de Dr. Wassman, també trobem un barri que és el que normalment es coneix com el barri de La Plata, de l'avinguda. Sempre tenim aquests conflictes en els noms en els barris de València, perquè per en Corts igual no coneguem molt bé què és, però tenim ahir, per exemple, aquesta carrera de la Font de Sant Lluís, que clar, ahir hi ha una confusió de noms, en el que estem parlant. La confusió de noms és, estem en el districte de 4 carreres. 4 carreres són la carrera del Riu, que és el que coneguem per Monteolivete, la carrera de Malilla, la carrera de la Font de Sant Lluís i la carrera d'en Corts. Si continuarem des del riu camins cap al Palmar, diguem-ne, trobaríem aquests 4 camins. De fet, la carretera d'en Corts no està avui en el barri d'en Corts, i si busqueu l'associació de veïns d'en Corts se refereix a la de la carretera i no la del barri. O sigui, és tot un lío que sempre diguem en aquesta secció, no? Que els barris i les identitats populars no solen coincidir. Bé, en aquest cas coincidim que tenim la carretera de la Font de Sant Lluís dins del barri d'en Corts. Tot aquest lío que he comentat. Però bé, quan anem a lo que es coneix com la Plata, la zona de la Plata, tampoc trobem gran cosa, perquè és la zona baixa de Dr. Wassman, i així vas trobar un grafiti que defineix perfectament este barri, no? Diu el grafiti, me aburro. I clar, dius, bueno, pues està molt ben contat, no? És lo que hay. És una zona... Me aburro. És una zona sense coses atractives i on la desigualtat està molt imbricada, perquè és veritat que n'hi ha al costat departaments de València Activa per a fomentar el treball i tal. Però si anem a purament el que és el barri d'en Corts, res a veure en Russafa, que està a 200 metres. I com és possible que n'hi hagi aquesta concentració d'activitat, de riquesa, de cultura, i a 200 metres trobem un barri en el qual pràcticament l'únic que n'hi ha són finques i alguns comerços i això, no? La Plata és curiós també perquè n'hi ha un debat sobre per què se diu l'Avinguda de la Plata. I hi ha qui diu que és perquè hi havia una dona molt mítica que li diuen la Plata perquè venia a Plata. Bé, no. Se veu que té a veure en que als anys 40 esta memòria d'Espanya com a gran nació volien fer una reivindicació en els carrers de València dels conqueridors. Li posaren carrers a Núñez de Balboa i tal, i la Plata era com el carrer del Mar del Plata,
no? Bueno, i també està els salesians ahí que tenien, diguem-ne, havien anat allà a fer missions a l'Argentina. Total, que per tots aquests motius... Esta és la teoria també a la que més s'aproxima Luiso Fernández, que és el nostre consultant, assistant, quan parlem de carrers, i aquesta altra teoria que apuntaves de Carles Recio, que també que hi haguera una dona que es dedicava a empenyar i tot això, bueno, pues semblava menys o més inversemblant. Però anant amb d'en Cors, rascant una miqueta en la història, he vist que en el segle XV hi havia un tal senyor en Cors, un gran senyor, que tenia una font que resulta que tenia propietats fantàstiques. Totes les coses jo me les crec molt i m'encanten, són molt viejunes. És de veres. Però això es podria reivindicar com a part identitària, no sé on estaria la miraculosa, la font que tinguera aquestes propietats, però vaja, per el tema de donar-li un atractiu a un barri que estem veient que li falta un poc de vidilla, no? De fet, mireu, està la font d'en Cors, se podria fer molts reportatges sobre fonts en València, perquè hem de tenir en compte que València és una ciutat de riu, no és una ciutat de mar, ara l'estem portant al mar. Si es poguera recuperar lo de la font d'en Cors tendria el seu rotllo. Tindria el seu interès, no? Cal dir també que se li diu a la zona la terra del ganxo. Això una vegada que vaig tindre la sort de fer una entrevista a Enrique García Asensio. Això no parlem de Russafa? Clar, perquè tota aquella zona ve de la... Bueno, n'hi ha dues teories sobre la terra del ganxo. La primera és perquè se suposa que Sant Vicent el tiren en una d'eixes fonts i el recuperen en un ganxo, però també és perquè tenien fàbriques de mobles i, bueno, hi havia ganxos per transportar els mobles i això, no? Aleshores, aquestes dues teories se poden combinar de per què es deia la terra del ganxo, no? Jo crec que cal invertir en les zones desafavorides de la ciutat, no? I hem parlat a voltes de Torrefiel, d'Orriols, i també podem parlar ara del barri d'en Cors, no? Que és una zona tal. I després, el centre, no? Suposo que... Sí, perquè sempre parlem del barri d'en Cors i fem referència sempre a notícies que tenen que veure precisament amb el centre d'internament d'estrangers, el CIE. Que és el gran titular d'aquest barri, i no només el gran titular, sinó el gran desconegut i el gran drama que tenim a la ciutat de València. Tot junt allà, no? El CIE de Zapadores, per a qui no ho sàpiga, es diu CIE de Zapadores perquè està al carrer de Zapadores. El CIE és el Centre d'Internament d'Estrangers. És un dels 7 centres que n'hi ha a l'estat espanyol i el de València va ser inaugurat el 2005. En un principi, si llegim les garanties de dret que tenien els immigrants quan estaven retinguts allà, eren molt extenses, però clar, després a la pràctica ha sigut pràcticament una presó encoberta. No tenim una quantitat de denúncies respecte a la vulneració de drets que passen ahí dins, perquè entenem el que és. La policia deté, per exemple, una persona subsahariana que està així sense papers. El porta allà i té uns 60 dies per a trobar de quina nacionalitat és, fletar un avió o posar en un vaixell i portar-lo al seu país d'origen. Han passat unes 20.000 persones per allà que han sigut deportades allà. Esta és la porta del CIE, no? És tremenda, és pràcticament una presó, perquè no posa en cap lloc que és el CIE de Zapadores. Hi ha un documental xulíssim que està a YouTube que podeu veure que es diu La Puerta Azul, i parla precisament de que esta és l'última imatge que veuen en llibertat 20.000 persones han vist d'Europa, no? Esta és l'última imatge que veuen, perquè una vegada dins ja estan en habitacions que no poden eixir d'allà, tenen restringida la comunicació, tenen faltes d'higiene, tenen també problemes de drets de tot tipus, per exemple, inclús en les dones, de presumptes casos d'assistència en quant a vulneració de drets. En el cas dels homes tenim pallisses que s'han testificat de part de la policia, etc. O sigui, tenim una situació hiperconflictiva en la qual n'hi ha una associació, una plataforma d'associacions que es diu CIES No, plataforma CIES No, que tots els últims dimarts de cada mes va allà a la porta del CIES. Per tant, convidem a tot el món que vulgui sumar-se i enterar-se d'aquesta reivindicació, que és, ells aposten pel tancament efectiu del CIE, que vaig allà un dimarts a la mateixa porta, esta porta blava tan significativa que està allà al barri d'en Cors, que estem parlant, i que puga enterar-se de quina és la situació concreta de lo que està passant ahí dins, no?
Les associacions que formen part, per exemple, l'Associació Candombe o la Intersindical Valenciana, o també podem parlar de la CNT, n'hi ha moltes associacions que formen part d'aquesta plataforma de CIES no. Crec que és interessant que almenys pensem, ja que no tenim una solució. Què passa? Que normalment els problemes que no trobem una solució directa no ens motivem per a anar a reivindicar-los, perquè diuen, bueno, i què fem? No ho sabem, què hem de fer, no? Però no ho sabem el que hem de fer, però alguna cosa hem de fer i per almenys buscar unes solucions en dignitat. Ara el pressupost del Ministeri actual diu que va reformar en 33,6 milions d'euros els CIES que n'hi ha a Espanya. O sigui, els 33,6 milions són per a millorar les instal·lacions de CIE, que per cert el de València s'està caient. Hi va haver una plaga de xilxes fa un parell d'anys, n'hi ha hagut vagues de fam dels mateixos interns de les condicions que se viuen ahí dins. I per tant, no està de més que puguem insistir, obrir el debat i que la gent que estiga, tant de les universitats com en les associacions veïnals com en els partits polítics, es posen a donar-li forma a solucions d'un problema que és un drama. No sabem per què una persona que està subsahariana ha d'estar retinguda sense privada de comunicació si no ha fet cap delicte, és només una falta administrativa. I ahí tenim aquest drama que és el cor del barri d'Encorts. No poden tenir unes instal·lacions més adequades i en efecte respecte a tots els seus drets. I després el debat, que és molt interessant, de si haurien d'existir els CIES. Que això també estem parlant, és a dir, posem el crit en el cel de que Trump vulgui fer un mur als Estats Units i en Mèxic, però nosaltres tenim un mur en Àfrica, que és la valla de Melilla, i damunt tenim uns protocols d'antiimmigració molt forts, no? I un drama humanitari, no? En el Mediterrani, i ara també, ara en el Mediterrani i abans també en tota la gent subsahariana que venia, sí. La traca que ens ha tirat avui Carles Hernández Coscollà, a banda de fer reflexe com cada setmana d'un barri, en aquest cas també és una traca reivindicativa, que també ha de sonar art, per què no? Clar que sí. Carles Hernández Coscollà, com sempre, un gran plaer. Moltes gràcies.